Espai patrocinat per milloquetes.com. Crac, crac, 5 o 6 en cada paquet. El Bob Esponja va agafar l'espasa per tallar la lasanya. El toro més burro de la Fórmula 1 és el Hamilton. El pis de l'Iber és una pinyata feta de jamón de jabugo. Ets tan mimicos que vas a voltar amb la teva cara de ruc. La secció Fot-li està patrocinada per Mitsubishi i Olives Rellenes. L'Ambròsio amb aquella palambrera fot pesta castanyines. Quan agafes el fregall i l'alfombra fots uns barridos. El Fixetes amb els talons sin fondo sembla un macuto.